Les Nacions Unides han marcat de set objectius per aconseguir un món sostenible l'any 2030. Aquests de set objectius han estat analitzats avui per especialistes i professionals a la seu d'Endesa de Palma. Les energies renovables ja haurien de ser el present i haver arribat a totes les cases, empreses i institucions. Tot i que encara no hi són, des d'Endesa es treballa molt dur per anar en el camí correcte i aconseguir que les energies renovables siguin el combustible del nostre dia a dia. Avui s'ha celebrat la jornada corresponsables per a que experts en sostenibilitat intercanvien idees i experiències per afrontar de la manera més efectiva possible els 17 objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides que conté l'Agenda 2030. Home, sempre es pot veure el got mig ple, mig buit, eh, creient que sí que s'està fent un esforç cada cop més important de tant des de les administracions públiques, com empreses com, com Endesa, que cada cop estan treballant més en aquesta matèria. Falta molt per fer, però sí que pues, eh, tot el que està relacionat amb els temes laborals, ambientals, eh, el que promouen les ODS de les Nacions Unides, eh, construir una millor societat eh, amb aliances, amb la, el sector privat, públic i sense anir de lucre, pensem que sí que s'estan fent esforç, que intentem recollir-ho a l'anuari que responsables, sí, i amb aquestes jornades, sobretot per mostrar no només a Mallorca o a les Illes Balears, sinó al conjunt del país, eh, que és el que s'està fent des d'aquí, de, des, no? des de la illa l'esdeveniment ha estat clausurat pel director general d'Endesa a Balears, Martí Ribas, que ha assenyalat que aquest repte s'ha d'afrontar entre tots, empreses, institucions i els ciutadans en el seu dia a dia. Sobretot, sensibilitat. Eh? Ser sensible i tenir interès i tenir inquietuds per aquest temes. Eh? Perquè, òbviament, si això li donem s'esquena, eh, anirà més en bones i mos costarà més. Per tant, tenir interès i sensibilitat és fonamental. Tenir consciència, prendre consciència consciència activa de que això és un repte mundial eh, i que et se de molts el que farà que arribem a aquest repte. Eh. Per tant, prendre consciència ja és un, una passa important. Òbviament, per prendre consciència fa falta que els mitjans, que les empreses, que les institucions els ajudem als ciutadans, donen informació, eh, informació clara, informació, de pautes i què han de fer. Eh. Per tant, és el primer. Després ja passam, una vegada ets sensible, has de passar a secció. I secció vol dir començar a fer coses. I començar a fer coses són tan senzilles com eh, estalviar, per exemple, saber apagar llum quan toca apagar el llum, saber prescindir de l'aire condicionat quan se'n pot prescindir, tot això és necessari. Més passes, doncs, a començar a integrar, per exemple, renovables dins el teu consum, eh? contratar doncs, amb una comercialitzadora que te doni energia renovable, cosa que està fent, per exemple, Endesa, o instal·lar autoconsum a la teva, passar-te en el vehicle elèctric. En aquest moment, si tu has de prendre una decisió d'adquirir un nou vehicle, per cas de canviar el vell, doncs ja no té sentit comprar un vehicle dièsel o comprar un vehicle de benzina, i més a unes illes com les nostres. El que té sentit és que anem en el vehicle elèctric i que prenguem decisions en aquest sentit, que siguem proactius, que vulguem canviar.